L'abandonament escolar prematur no es resol només a l'aula. La relació del dins i fora l'escola és fonamental. D'una banda, perquè l'educació no passa només dins l'horari lectiu, sinó a molts altres llocs. Amb la família, amb les amistats, fent esport, el grup de teatre. Les persones aprenem des de les nostres diverses quotidianitats. De l'altra, perquè l'escola no pot donar resposta, sola, a problemàtiques que no tenen origen a l'aula. Per garantir el dret a l'educació, cal apostar per un treball conjunt i articulat entre l'escola i el seu entorn. El Raval és un barri amb una llarga trajectòria de resistència i autoorganització i amb una xarxa comunitària articulada. La xarxa permet entendre i atendre la complexitat de manera coordinada, alineada i integral, millorar la detecció i la prevenció, intervenir més eficaçment des de les continuïtats educatives dins i fora escola i enfortir les dinàmiques de relació, suport mutu i vincle amb l'entorn. El grup d'educació comunitari del Raval fa 20 anys que funciona. Treballar plegades és essencial per garantir drets.